Com va això de tornar les flors aquí a la Rambla? Eh? Ai, a mi no, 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 no. Li gravarem per l'Egar.cat, pel diari digital. Explica'm tot el que has portat. Bueno, et posaré igual a la web, eh? Bueno, anem cap allà, doncs. Anem a veure algú que ens expliqui de les floretes. Què li sembla la Rambla a vostè? Què li sembla la Rambla a vostè? Sí, le gusta, está bonita, mejor que antes. Molt bé, gràcies. A veure si aquesta noia m'explica. Heu tornat a la Rambla després de tot aquest temps. Explica'm una mica tot el que heu portat. Ja tocava. Per ara ja estareu, ja no marxareu, no? Espero que no. No? Què li has de dir a la gent que ens vegi per internet? Que vinguin aquí a veure'ns i a passejar. I què han de comprar? Què és el que està de temporada ara? Bueno, pues mira, tot el que veuen. Tot el que veuen, no? Gràcies. Ara quan comencen a canviar les rajoles, ja marxant una altra vegada. Vinc a preguntar aquí al carrer que queda, si sembla la Rambla nova. Bueno. Per Egar.cat. Ja era hora que acabessin. ¿Cómo, cómo? Sí. Però t'agrada o no t'agrada? Sí, espera, sí, que em posaré per aquí, que ho veieu, que és una noia molt maca. Sí, no, no, és igual. Però trobes a faltar alguna cosa? No, t'agradar, no t'agradar? No, de moment m'està bé. Gràcies. A tu ja t'està bé. Que em deixin passar els cotxes, estaria millor. Molts comencers troben a faltar el tema dels cotxes. Clar, perquè és a partir dos i més clients. És una mica embolic, no? Sí. Molt bé, i vostè ja l'ha vist la Rambla, què li sembla? Vostè. La Rambla, què li sembla? Si li agrada, si no li agrada. Està bé, sí. Sí? Troba a faltar alguna cosa? Tallat? No. Bueno, de moment no. De moment no. No, aquest no, l'altre, al costat. Molt bé, moltes gràcies. I a vostè, senyores, què els hi sembla la Rambla? Que estem d'inauguració, que estem, mira, tenim tot aquí, tot l'Ajuntament allà. Què els hi sembla? Molt bé, molt bé. Oh, tot, li agrada? Troba a faltar alguna cosa? No. En general bé. Sí. Molt bé, gràcies. El que cal és que la Rambla arribi fins a les fonts. De mica en mica... Però vostè sap que hi havia un projecte que ja parlava d'això? Estar-li la pols i anar per feina. Que si no es pot fer molt maco, es fa, però es fa. Ni que sigui senzillet, però s'ha de fer. Molt bé, gràcies. La gent passa i els de dintre de 30 anys, que no hauran pogut passejar ni que sigui amb senzill, s'ho perdran. Captes la idea? Apuntat, Egar.cat. Vale. Què parece la Rambla? Molt bé, molt bé. Li agrada o no? Tots aquests anys, la iaia veia com la feien i per fi li han fet les màquines. No estaria tapat. Bueno... Però troba a faltar alguna cosa vostè o no? Està bé, no, ara? No, ara no. Ara està bé. Eh? Gaia? No te vas a faltar. Per Egar.cat, pel diari digital de Terrassa. I a vostè em pregunta a la gent que què li sembla la Rambla. I venim aquí al quiosc de la Rambla, de tota la vida, perquè ens expliquin que què li sembla la Rambla. Jo no trobo que si no la neteixes es veurà bruta de seguida. Ja si no, veu. Perdó? Que si no es neteja més sovint es veurà bruta de seguida. Molt bé. Sí. Veus? Coses que no havíem pensat i la gent vas parlant amb un i amb l'altre i et van dient idees. A vostè què li sembla la Rambla? Ens ha tocat la pera perquè ens ha passat tot el trànsit pel carrer Arquímedes, que és una indecència. O sigui que hem arreglat la Rambla i hem espatllat a l'Arquímedes? Ah, això mateix. Vostè viu allà? Sí. Molt bé, molt bé. Bueno, i aquesta noia que està encallada també vindrem aquí a gravar-la per legar.cat. Que està fent números. Sí. Què et sembla la Rambla nova? A mi bé. Sí? T'agrada tot? No trobes a faltar res? Jo trobo a faltar el trànsit. Jo trobo a faltar els cotxes que passaven abans. Sí. Trobes a faltar els cotxes, però això és bo o dolent? De cara al comerç. Per cara al comerç anava millor abans quan passaven els cotxes. Sí. O sigui que ho noteu una mica també, aquesta davallada de, sí. De vendes, no? Cada setmana no tant, però entre setmana es nota molt. Es nota molt. No posin alguna cosa aquí entre setmana perquè això s'arribi. Molt bé, gràcies.